Com esmorzen aquests nens, a la Elna que se li veuran les llàgrimes, i l'Arnau que ja ha acabat. Potser que la teva mama te posi un esmorzar més gran, que sempre ets el primer. M'hi demana ella. Sí? No, no vull. És que t'ho diu per ser sempre el primer d'acabar. Clar, per això m'ho fa. Que quina gana que tenen. A veure, la Martina s'hi mossega. I la Laura avui mires molt de pressa. Però quina granja més xula. Les graves dels meus germans. Sí. A veure com esmorzen. A veure el Marc què fa, el Marc Barcala. A veure el teu. Després ho mirarem per la tele. I la motxilla aquesta és la teva, la Santa? Posarem uns aliments perquè és el dinar, vale? I una aigua també. De qui són aquestes aigües? Teves o meves? No sé què pot ser una idea, va. No n'hi ha, és el mateix que jo. No n'hi ha. De vacances? És la vaca. Sí, la caputxeta rosa, la Mireia. Aquest gall viu lliure per aquí, perquè li agrada molt Baixa el passejar d'aquí, Cristina. i viu lliure per aquí. Mira què menja el gall. Vol entrar. D'acord? Mireu, té la cua ben grossa, oi que sí? De quin color és la cua del gall? Negra i verda, Negra Molt bé. i verda. Negra i verda. Doncs mireu, ara els hi hem dit d'esmorzar les gallines. Què us sembla? Voleu o no? Sí. Sí? El que li vulgui donar menjar que pari la mà. El que no la pari. Els hi tirarem, no el menjaran de la teva mà. Sí, clar, veuen aigua també. Qui és que se n'ha anat de la tanca? Qui és que ha marxat de la tanca? Ara no. Si aquí hi ha un tros de maïs. Salina, no? Agafa'l. No, serà pels pollets i les gallines. Què teniu aquí a la mà? A veure. Ensenyem-li així perquè no caigui. Que no es caigui. I per què és aquest menjar? A les gallines? Mira jo. Tu també en tens? No. Allò. Gai. Que bé, està al davant. Va, Marc, vine, ajupa't. Mireia, ajupa't. Marc, vine aquí, ajupa't aquí. Ajupa't. Així, mira. Vine, a veure, gallinetes, mira què té en Marc. Gallinetes, veniu, ara tenen por. I de la Mireia, mireu la Mireia i el Marc que tenen. Mira, aquesta, a veure, Marc. Aquesta. Vine, Marc, para la mà. Mira, aquí, vine. Marc, ajupa't una mica, mira. Què, Mireia? Marc, ajupa't una mica. A veure, Marc. Està trencat. Una mica més, ajupiu-vos una mica més. És que és gran. Molt bé. A veure. Gallina.